A veure, aquest any nosaltres celebrem Sant Jordi aquí a la plaça Major de Porqueres. Normalment fem la revetlla de Sant Jordi, que passa que ens nodrim molt de les escoles, la participació és de les escoles i de les entitats de Porqueres, i aquest any, al ser diumenge, la revetlla doncs, no ens funcionava, no? I per això fem Sant Jordi, Sant Jordi. I aquest any doncs, fem Sant Jordi aquí a la plaça, i hi ha les entitats, hi ha el GAP, hi ha l'atletisme, les dues escoles, l'entorn i el Frigolet, i l'oncolliga que ens fa un berenar saludable, que és un berenar amb fruita. La coral avui, com és costum, actua, que sempre per Sant Jordi col·laborem, i cantarem tres cançons. Cantarem Senyor Sant Jordi, la Rosó, que l'estrenem, i per acabar cantarem Parlem Català, que tot el públic ens podrà ajudar. I estem contents per la participació que hi ha hagut, perquè dintre de tot doncs, a la comarca hi ha altres ofertes, però tot i així doncs, a Porqueres tenim prou entitat com per celebrar Sant Jordi amb els nostres veïns i estem molt contents de com està anant. Ara acaba de cantar la coral, ara pròximament doncs, també tenim el grup Udols de Llop, també tenim un espectacle infantil, al vespre més cap a la nit doncs, tenim el tas de xocolates amb vins i lectura, per tant, un Sant Jordi ben dinàmic i ben contents de poder anar celebrant.